diu el senyor Simó Duró. Però no és una activitat de més. Estàvem amb el senyor síndic avui, doncs, a Meritxell, i fèiem un comentari, amb el senyor síndic, si em permet, diuen, aquesta és l'Andorra real. No és l'Andorra moltes vegades mediàtica amb assumptes financers. Aquesta és l'Andorra real. L'Andorra que coneix Andorra de veritat. La que ha fet possible, diguem-ho alt i clar, la que ha fet possible que generacions com la meva, que tenim 50 anys, tinguem la vida que tenim. Vostès han tingut una vida molt més oferta que qui us parla. I vostès en aquests moments també estan patint perquè tenen uns fills, també tenen uns nets, i no tots, potser en aquesta sala, els seus fills i els seus nets tenen treball. I perquè vostès han fet possible que els seus fills hagin anat endavant. Dir-ho d'una manera més planera. Des de la Segona Guerra Mundial, tots els pares han fet possible que els seus fills anessin progressant i tinguessin una millor vida que la que van tindre els pares, i doncs els pares van donar una millor vida als fills. Ara estem en una situació més complicada. Potser la meva generació és aquella generació que no tindrem, potser, la possibilitat de donar el tant que ens han donat els nostres pares. I jo com a cap de govern en soc conscient. I vostès en són més conscients que jo, perquè vostès saben l'esforç del treball. Ho volia dir avui públicament. I també em sembla que hi haurà eleccions aviat, el poble d'Andorra decidirà, potser serà el meu últim discurs, potser no, però en tot cas us vull dir sincerament que vull agrair a tots els governs, no pas amb aquest govern, a tots els governs d'Andorra, perquè jo penso que sempre han estat molt atents a les necessitats de la gent gran. I amb això també vull associar no únicament els diferents governs, sinó cada una de les parròquies andorranes. Ho diu mossèn Sàrries avui, és veritat que més que abans, avui dia, a cada una de les parròquies andorranes hi ha moltíssimes activitats. Però tornaré amb els diferents governs. No